Hola, em diuen Rosabel Roig Vila, sóc la coordinadora de l'assignatura TIC i dinàmica d'aula aplicades al TILC. Aquest vídeo és per a presentar-vos de línia en forma general el que serà l'assignatura i el que farem a ella. En una primera part parlaré jo d'una sèrie de qüestions i després a continuació serà el professor Gonzalo Lorenzo el que vos comentarà d'altres per tal que tingueu una visió completa del que serà aquesta assignatura. Com sabeu, és una assignatura que es fa de manera no presencial, utilitzant la plataforma Moodle UA. Són 6 crèdits i un total d'hores de treball en global de 150. Com veieu, és una assignatura densa respecte a crèdits i hores, però veureu que conforme l'hem enfocada anirà discorrint i anirà desenvolupant-se de forma senzilla per a que tots vosaltres pugueu assolir els objectius que ens hem marcat. La temàtica us la podeu imaginar a partir del títol. Nosaltres el que pretenem en aquesta assignatura és, per un costat, integrar les TIC, és a dir, les tecnologies de la informació i la comunicació, junt al que és tot el tractament integrat de llengües i de continguts, en definitiva, de coneixements. El que volem és mostrar-vos recursos, mostrar-vos eines, indicar-vos les tendències que estan utilitzant-se actualment per tal d'integrar les TIC i les TILC, en definitiva, perquè quan sigueu docents i pugueu utilitzar i vulgueu utilitzar aquests recursos de la millor forma, tingueu un bagatge de formació respecte a aquesta temàtica. Els objectius formatius els teniu en la diapositiva, no vaig a llegir-los perquè ja els teniu ahí, però jo de tots ells vull destacar el darrer, és a dir, eixa forma de definir escenaris d'aprenentatge amb les TIC són les protagonistes d'eixe procés d'ensenyament i aprenentatge. Veurem molts temes, d'alguna forma el que farem serà mostrar-vos tot un ventall i vosaltres amb tota la visió d'eixe ventall de possibilitats anireu agafant-ne, aquesta és la idea, quan sigueu ja docents, deia que anireu agafant-ne allí on vulgueu vosaltres aplicar les TIC, en definitiva. Les competències també les teniu ahir a la diapositiva, tampoc vaig a llegir-les perquè les podeu llegir vosaltres. Fixeu-vos que és fonamental el coneixement, per suposat, lingüístic en català i és fonamental el ser capaç d'utilitzar les eines basades en TIC. Això és el nostre objectiu al tractar aquesta assignatura. Respecte als continguts, també els teniu ahir i els podeu llegir, no vaig a repetir-los, però sí que us comentaré una sèrie de qüestions. Mireu, nosaltres hem plantejat la forma de treball, és a dir, la forma d'accedir als continguts de l'assignatura utilitzant pàgines web. És a dir, no n'hi haurà documents en PDF que us descarregareu de Moodle, sinó documents, pàgines web en format HTML. Per què? Perquè aquest plantejament considerem que és més interactiu. Nosaltres treballem en enllaços a d'altres webs i jo crec que és fonamental un format així per tal de fer-ho. En la presentació de l'assignatura ho veureu, això és una captura de pantalla d'una de les parts, hi ha una sèrie de qüestions respecte a la introducció a l'assignatura, respecte a la tasca que heu de seguir vosaltres de forma general, tot el procés que seguirem, i en aquest procés, això és la captura de pantalla, hem dividit els temes per setmanes, no setmanes reals, sinó més o menys dies, per tal de que cada setmana hi haurà un tema a tractar. Com veieu, anirem activant l'enllaç a aquest tema en la setmana corresponent i vosaltres entrareu a aquest tema i treballareu els continguts que volem abordar. Fixeu-vos en quant a temàtica que està el tema de blogs, ensenyament i aprenentatge, el tema de la llengua i les TIC, el tema d'informació a internet, el tema de comunicació a internet, etc. etc. Sí que destaca també una qüestió, ja ho veureu en el primer tema, el tema de blogs, que nosaltres el que volem és que al començament de l'assignatura us creeu un blog i que aquest blog d'alguna forma servisca de portafull d'aprenentatge per a vosaltres, és a dir, que siga una espècie de diari on anireu posant tot el que aneu aprenent durant els diversos temes. Ja veureu que ho expliquem molt ben explicat i que en cap moment us perdereu. Així teniu una captura de pantalla de quan ja ve un tema, és a dir, i si fixeu-vos és el tema TIC, blogs, ensenyament i aprenentatge, i nosaltres l'estructurem com el veu al menú lateral de l'esquerra, fixeu-vos. Indiquem l'escenari, és a dir, en quin context ens mouem, us indiquem la tasca que heu de fer,
Pot tindre una o dues parts, en aquest cas en té dues, i després finalment us indiquem molt concretament perquè ho tingueu clar quin serà el producte que heu de fer, com l'heu d'enregistrar, com l'heu d'enviar i quina serà l'avaluació d'aquesta tasca. El que comente, i fixeu-vos, aquesta és la qüestió, és que cada tema té una sèrie d'activitats i simplement heu de fer aquestes activitats durant tota l'assignatura. L'avaluació serà el compendi de totes aquestes activitats. I per la meva part ja està. Ara a continuació el professor Gonzalo Lorenzo us comentarà la resta de qüestions curriculars de l'assignatura per tal que tingueu aquesta visió global. Per suposat, estem a la vostra disposició en qualsevol cosa i ja ens veurem de forma no presencial, de forma virtual, a la plataforma. Moltes gràcies. El meu nom és Gonzalo Lorenzo Lledó, sóc un dels professors de l'assignatura TIC i dinàmica d'aula aplicada al TILC. En aquest segon vídeo continuaré amb la presentació de l'assignatura que ha fet prèviament la professora Rosabel Roig. En aquest apartat de la metodologia, el que farem és explicar de quina manera ha de poder treballar l'alumne. L'alumne, al llarg d'aquesta assignatura, el que farà seran un conjunt de tasques que estaran focalitzades a la realització d'una tarea final que serà com un poc el resum de tot el que s'ha anat fent en les diverses activitats. En la part del procediment de treball, és a dir, l'alumne com ha de començar a treballar, estem parlant d'una assignatura que és 100% no presencial, per tant la metodologia, el format de treball i l'avaluació estan enfocades directament a una metodologia no presencial. L'eina que emprarem serà la plataforma Moodle UA, amb la qual l'alumne haurà d'entrar amb el seu usuari i contrasenya i a més, per a poder estar en contacte amb el professor existiran una sèrie de fòrums i xats en els quals els diversos alumnes aniran plantejant diversos dubtes i entre els diversos alumnes i amb el professorat seran resolts. Continuant amb aquesta part del procediment de treball, l'alumnat haurà d'entregar una sèrie de tasques al llarg dels diversos blocs. Cadascuna de les tasques serà avaluada apte o no apte. En el cas de que l'alumne no presentara l'activitat, tindrà una qualificació de no apte i haurà de tornar a presentar-la al final del període acadèmic. S'ha de tindre en compte també que les activitats qualificades com no apte, a part de l'alumnat que no les hagi presentat, aquell alumnat que les hagi presentat i tinga la qualificació de no apte, les podrà presentar al final del període acadèmic. Per altra part, en la següent diapositiva us presentem el que ha de ser el calendari de treball. Estem parlant de 7 unitats de treball i finalment hi haurà també una avaluació final que en la següent diapositiva aprofundirem en quina serà la metodologia i la forma de treballar-la. Bé, en quant al tema de l'avaluació, el 90% de la nota de l'assignatura estarà centrada en realitzar, com ja hem dit prèviament en la part de la metodologia de treball, una sèrie d'activitats, de tasques, les quals posteriorment l'alumne, en format d'un portafoli digital, haurà d'anar plasmant al llarg del curs totes aquestes activitats que s'hagin realitzat. I finalment hi haurà una avaluació que comptarà el 10% de l'assignatura, en la qual l'alumne haurà de crear un ambient d'aprenentatge, d'integració de les TIC, utilitzant en aquest cas un vídeo que es realitzarà a YouTube. Aquesta assignatura, com a coneixement previ, és necessari l'utilització del nivell C1 en valencià. Tot l'alumnat que no hagi presentat les diverses tasques al llarg del curs tindrà la possibilitat de fer un examen 100% presencial que es realitzarà en una primera convocatòria entre el 22 de febrer i el 18 de maig i de març, i una segona convocatòria que es realitzarà al mes de maig. I amb això donem per finalitzada la presentació de l'assignatura TIC i dinàmica d'aula aplicada al TILC. Espero que siga del vostre gust i us espero en la plataforma per a que puguem començar a treballar junts. Salut.